Des de fa 28 anys, cada 1 de desembre es celebra el Dia Mundial de la Sida. Aquest esdeveniment ens brinda l'oportunitat per fomentar la conscienciació, lluitar contra l'estigmatització i discriminació de les persones afectades, impulsar avenços pel que fa a la prevenció i el tractament, i estratègies per millorar el retard en el diagnòstic i millorar així el pronòstic i evitar noves infeccions. Des de l'any 1981, en què es van diagnosticar els primers casos de sida fins a l'actualitat, més de 40 milions de persones han mort a causa de la infecció pel VIH. Gairebé més de 37 milions viuen a tot el món amb el virus i més de 2 milions s'infecten cada any. En el nostre entorn, aquí a Catalunya, s'ha produït un cert relaxament davant la infecció per part de la població en general. Aquest relaxament fa que les xifres de noves infeccions no vagin a la baixa. Aquest any s'han notificat 734 nous diagnòstics. La mitjana d'edat ha estat de 36 anys, sent el 88% homes i el 12% dones. La transmissió sexual és el predominant en el nostre entorn. S'ha incrementat en les noves generacions d'homes que tenen relacions sexuals amb altres homes. Els adolescents i les dones continuen sent poblacions vulnerables. El lema d'enguany, prema l'accelerador per posar la sida a zero, per poder assolir l'objectiu proposat pel conjunt de les Nacions Unides, la fi de l'epidèmia a l'any 2030.